Els sanchistes valencians ho tenen clar. Recolzaran a Rafa García perquè guanyi les primàries del PSPB i es convertisca en el pròxim secretari general. Segons un comunicat emès per algunes plataformes socialistes valencianes, García representa l'esperit de renovació i canvi que es va obrir en el PSOE després del Congrés Federal de Madrid. Els socialistes han destacat que l'alcalde de Burjassot defensarà la comunitat des d'un partit sòlid, cohesionat i respectat i que constituirà un reforç per al president de la Generalitat. Els responsables de la candidatura de García opinen que les primàries del 16 de juliol serà un plebiscit sobre l'actuació de l'adreça del partit, que ha buidat d'activitat a l'organització. Demà es celebrarà un sopar a València en el qual les plataformes sanchistes mostraran el seu suport a García i en el que intervindrà l'exalcalde de Xirivella, Michel Montaner.